Mireu, jo vaig a dir unes paraules fortes, però sóc responsable del que dic, i a més és veritat, no? Perquè, entre altres coses, perquè vull que sapigueu que les vaig a dir, perquè sóc el president de lo Rapenat, i perquè gran part, o quasi tots els que esteu així, i molts més, l'any passat depositaren la confiança en mi, i quan la depositaren en mi jo tinc la santa obligació de defendre aquesta casa. Quan no sàpia defendre-la, doncs agarraré i me n'aniré. Però a mi un embustero empedernit, com és el que heu fet referència esta nit així moltíssimes vegades, no me vaig a far. I si damunt és renegat, encara menys, perquè fa 4 dies estava en la cera d'enfront, i ara s'ha passat a esta. Bueno, pues en això és un venut total i absolutament. I políticament vaig a dir-vos que és un prepotent, que és un xulo, que és un embustero i que és un farsante. I és un liante, i és un mentirós, i és un mentirós. Perquè el que està fent en lo Rapenat no és, diguem, vamos, és de vergonya. És de vergonya l'odi, la marginació i, no sé, les manifestacions que fa discriminatòries totalment cap a lo Rapenat. És una pena, de veritat, o sea, jo sóc responsable del que dic, o sea, no en absolut, o sea, m'arrepentís res del que ha dit. Compartís que en tu, Miquelo, o sea, esta adhesió que has fet a la falla Eduardo Marquina, però és que ja no mos poden despreciar de més maneres, ja.